A veure, jo crec que aquests dubtes que s'han estès les darreres setmanes, sobretot per les xarxes, sobre doncs, la netedat de les eleccions, jo crec que sobretot estaven destinats a desmoralitzar els independentistes i a dir que no hi ha res a fer, aquesta gent faran trampa, ho engego tot a rodar i no vaig a votar.